La següent persona que intervindrà és l'Àngel Ferrero, que és ell. I l'Àngel, jo deia, bueno, això et va a cultura, tu ets periodista i tal, i vaig, bueno, però jo vaig començar com a crític cultural. I de fet, un dels motius pels quals convidem a l'Àngel, hi ha gent a qui coneixes més i gent a qui coneixes menys, amb ells ens estem coneixent en directe avui, més o menys, i no sé si ens estem coneixent encara, però hi ha un intermediari aquí, que és el Roger Peláez, que a Nativa s'ha escrit publicant columnes, unes tires cada setmana, i ella ens diu, heu de posar-vos d'acord amb l'Àngel Ferrero, i heu de posar-vos d'acord amb l'Àngel Ferrero, i aquest és el principal motiu pel qual l'estem convidant, a veure, per veure'ns una mica, per veure de què anem. Molt bon que m'esteu prenent. Massa bé m'esteu presentant, crec. Massa bé t'esteu presentant. Bueno, ho retiro tot el que acabo de dir. I li posa per títol a la seva intervenció, li posa per títol 5 minuts, que és com una cosa molt, molt literal, perquè 5 minuts és el temps que té per parlar, però li trauràs, ho suposo. Bé, com jo no em considero un orador especialment dotat, serà llegir la meva intervenció. Jo així, edicions anteriors d'aquest fòrum... Perdona, això. Edicions anteriors d'aquest fòrum, i en aquesta possiblement també, s'ha dit que 5 minuts són molt pocs per expressar-se. Permeteu-me que discrepi. Emetri, Bertolt Brecht, parla d'un país imaginari que havia instituït exàmens per a poetes per fer front a la plaga de Versailles que l'assotava. Després de passar pel mercat, escriu Brecht, els candidats eren conduïts a una sala on se'ls feia escriure sobre un gran full de paper tot allò que havien observat. Després, els funcionaris... Parlem d'especialistes en el llenguatge dels buròcrates per viure de subvencions que, en realitat, no mereixen. Parlem d'artistes i escriptors transgressors, les transgressions dels quals són tan transgressores que van ser superades per surrealistes d'aquí poc farà 100 anys. Narcisistes, impostors, diletants i plagiaris. La seva mediocritat és inversament proporcional als seus fums. Us estalviaré noms, perquè els mediocres són també pensatius. Alguns diuen que enfilem el turó, quan en realitat estem rodolant per la pendent, i la pedra de Sísif, que tots els dies hem d'empènyer, cada cop amb menys ganes i amb menys energies, està a punt d'esclafar-nos. La Covid ha acabat amb la vida només al Principat de més de 20.000 persones i el comptador encara no s'ha aturat. Les conseqüències econòmiques seran, gairebé amb tota seguretat, devastadores i tindran al seu torn repercussions polítiques. Ja les estem començant a veure. Quin lloc ha d'ocupar i quin paper ha de tenir en aquesta situació la cultura? O millor dit, allò que s'interpreta, o millor dit, es malinterpreta com a cultura, perquè la cultura de masses i la cultura popular són també cultura, i ara mateix som més cultura, fins i tot, que la cultura mateixa? És una pregunta oberta. Però podem començar per allò més obvi, que és deixar d'enlluernar-nos com a crítics i com a públic per tantes transgressions calculades perquè sempre, casualment, s'aturen davant la porta de la classe propietària i parar més atenció als autors compromesos, aquells autors que es preocupen més de parlar dels altres que de si mateixos, i aquells autors que segueixen creient en valors que poden semblar superats per a molts, però que en realitat continuen sent plenament vigents per a molts més, com sobre un estelar. No se'n puc donar de noms,
perquè aquests representants de la cultura segurament encara no existeixen, però estan formant-se allà on sempre ho han fet en aquest país, que són els marges. No descobreixo res si dic que venen temps molt difícils per a tots nosaltres. De moment, però, tenim la cultura que tenim, que és tota l'escala de grisos i de vegades no això, sinó una fotocòpia d'això, feta en una màquina que va quedar-se sense tinta. Els que manen ja s'hi val i els que viuen dels que manen també. I sospito que una bona part del públic o dels públics també. Però deixeu-me afegir que són els més culpables d'aquesta situació i que si em doneu a escollir entre veure una sèrie de televisió o un blockbuster i haver de llegir a determinats representants de la cultura o veure les seves obres dramàtiques, escullo, sense pensar-ho, el primer. Culpar al públic ha estat sempre l'excusa més fàcil. I abans d'acabar, permeteu-me un amarg recordatori, la cultura no ens salvarà, perquè no ho ha fet mai. Però ara menys que mai, perquè és més irrellevant que mai. Per si m'ha quedat clar, em refereixo a la cultura, entesa no com a bé comú, sinó com a entreteniment per a l'umpen burgesos que volen tenir una agradable conversa, que volen obrir debats, que en realitat són pseudo-debats, però sobretot com a distinció, i sobretot com a distinció de classe. 5 minuts, crec, són suficients per expressar això. Pot ser no ho són per a moltes altres qüestions, de la cultura, de cometes, sense cometes, i del que no ho és. Però 5 minuts haurien de ser, com a mínim, un començament. I aquest text no ho ha calculat, però crec que ha durat més o menys 5 minuts.